Estudiants del Col·legi José Arnau de Adalcoy han visitat el campus de Gandia per descobrir experimentalment si existeixen els fantasmes i si fan sons. L'activitat ha estat realitzada a petició del col·legi i ha sigut coordinada per la professora del Departament de Física de la Universitat Politècnica de València, Romina del Rei. Em diuen Romina del Rei Tormo, soc doctora en Físiques per la Universitat Politècnica de València i professora del Departament de Física Aplicada de la Universitat Politècnica de València. Bueno, L'experiència d'avui crec que és un repte, tant, com, tant a mi com a professora com a tots els tècnics que s'han implicat ací al campus de Gandia. Eh, a partir d'una pregunta es hem intentat explicar tota l'acústica bàsica, la física, de, la física acústica i el, la, la pregunta era més que interessant i divertida era si existeixen els espírits. Aleshores hem plantejat un, com un itinerari curt, que han passat primer per algo molt bàsic de teoria d'acústica, que, que encara que era teoria no han vist ni una expressió matemàtica ni una equació. Després eh, ens hem partit i alguns han pogut veure el que anomenem un semàfor acústic, que és eh, doncs una interacció amb molta electrònica darrere, però que això els alumnes realment no ho veuen, però que és que eh, hi, ha, hi ha diferents eh, colors depenent del so, tant de la intensitat com de la freqüència. Aleshores, ells veuen que sí que s'encenen els llums, però no són capaços de captar cap on ha, en el seu soroll. Llavors, pot ser, això sigui un espirit, això ja ells tindran que resoldre els seus dubtes. Després també hem vist distorsionadors de veus i com no, doncs, eh, qui ve al campus de Gandia és imprescindible la visita a que està, en aquest cas, molt personalitzada als alumnes de la càmera necoica i la càmera reverberant. Jo sóc Pilar Gisbert i vinc del Col·legi José Arnauda d'Alcoi. L'experiència m'ha agradat perquè he après coses noves i he entrat a sales on mai m'imaginaria que podria entrar. Jo sóc Anna Bernat i també estudio en el col·legi José Arnau. El que més m'ha agradat ha, ha sigut pràcticament tot perquè he après, moltes coses que no sabia, en totes àrees desconegudes. En el semàfor hem en fet, fait, eh, una, una companyera estava parlant i segons el grau on posava la, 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 llum de semàfors s'escoltava pues amb més eco o més, més greu o més agut els sons, si diuen que els fantasmes parlen els sons desconeguts que no es poden sentir, pues ho posen, no sé.